empresa, amb un francès, i l'alcaldessa, membres de la corporació, amics i amigues, moltes gràcies per estar ací. Avui és un dia doblement feliç per a nosaltres, per una banda perquè ens signem este conveni, per l'altra per també tindre l'oportunitat de visitar-vos un bon any. I com bé deia l'alcaldessa, esperem que sigui un any de la recuperació consolidada de l'economia, que és un element fonamental per a que els ciutadans i ciutadanes tinguin el dret garantit al treball, que és la qüestió per a nosaltres més prioritària. Efectivament, avui hem signat un conveni, hem signat Francesc Colomer, secretari autonòmic i l'alcaldessa, un conveni que ve simplement a significar la importància que té en el món econòmic la festa. La festa és identitat, fonamentalment, i la festa és convivència, però la festa és un dels grans esdeveniments. Allò que antes diuen els grans eventos, que ara no n'hi ha, que són els grans eventos, ara ens dediquem a que allò que sí que és un esdeveniment autèntic, un evento autèntic, que és la festa, doncs això és el que també li volem donar i ser reconegut de caràcter econòmic, turístic, perquè el té. Sabeu que la festa mou una gran quantitat de recursos econòmics i, a més, no només des del punt de vista turístic, també des del punt de vista de l'artesania, de tots els serveis que estan adossats a la festa. Per tant, la festa és un motor econòmic i, des de la perspectiva que avui tractem fonamentalment, que és el turisme, òbviament és un recurs per a un producte turístic que una ciutat mediterrània com la nostra pot clarament posicionar. I ho estem fent. I des de la perspectiva, l'Agència Valenciana de Turisme i el seu secretari econòmic estan fent un gran esforç per intentar vincular tot el que és aquest gran recurs que tenim, que és la festa, a el que és una promoció turística que estigui clarament referenciada en el que són els interessos de molts ciutadans que volen vindre a conèixer allò que són les tradicions, però també a conèixer la gastronomia, a conèixer els paisatges, a conèixer tot el que finalment envolta les festes de la Magdalena, que a més veiem que ja sigui la romeria també bé d'interès cultural. I això tot conjunt fa que realment tinguem una oportunitat també per millorar la nostra economia, que és un element clau, com us deia al començament, que és l'element fonamental per a garantir la igualtat entre les persones. Per tant, gràcies Francesc, gràcies a part per el treball, i sobretot també als que són els protagonistes de la festa, que són els gaiats en aquest cas, i tots aquells que participen fent un esforç, perquè és veritat que hi ha hagut moments molt difícils, sobretot també els moments que s'ha agudissat més la crisi, en què heu hagut de fer un gran esforç per poder mantenir la festa. I un poble que perd la festa també perd la seva identitat, i això no estem disposats a assegurar a fer-ho. I per demés, moltes gràcies a tots per estar ací. Abans de desitjar-vos això, si voleu fer alguna pregunta, la feu. Immediatament, si voleu, ja mos desitgem això, que sigui un bon any.